Lia. Hola, em dic Emma. Us presentarem Els amics al el parc parc d'atraccions. La Maria està al parc d'atraccions i es troba al Tolex. Hola, voldria jugar amb mi? Sí, estic molt sol. Anem als matalassos? D'acord. Anem. Ai, matalassos. Quan arriben els matalassos, es troben al Darío, un monstre. Ah! No s'espanteu, que jo soc bo. Menys mal. Anem al restaurant? Sí, que tinc molta gana. Anem. Arriben al restaurant. Què demanem? Demanem un plat de pop. No mengeu, ajudeu-me! No passa nada, no te farem res. Doncs demanarem una hamburguesa. Zoe, tu també podràs menjar amb nosaltres. D'acord. I si fem una festa? Sí. Quan surten del restaurant fan una festa. Aquesta festa li falta... Serem amics per sempre. Canvia la música. Espera, que tinc que anar a la